La Diputació de Lleida ha iniciat un projecte pel qual assenyalitzaran les rutes que van fer milers de jueus durant la Segona Guerra Mundial fugint de França cap a l'estat espanyol. Els camins es distribueixen per les comarques de la Cerdanya, Val d'Aran, Pallars Sobirà i l'Alt Urgell. Precisament a l'Alt Urgell se'n coneixen 3 itineraris provinents d'Andorra, un d'ells seguint el curs del riu Valira fins a la Seu d'Urgell. La Diputació impulsa, coordina i executa aquest projecte de senyalització, bàsicament de 12 passos al llarg del Pirineu lleidatà, que són aquells punts en els que durant la Segona Guerra Mundial molts jueus, pràcticament 40.000 jueus, van passar de França cap a Catalunya, alguns per trobar la seva llibertat, d'altres, per desgràcia, van ser deportats un altre cop a França i van patir conseqüències que tots coneixem de l'Holocaust, no? En el projecte també es senyalitzaran punts de refugi o els passos de jueus com els que hi ha documentats a Arsèguel, Bescaran o Castellciutat, entre d'altres. La iniciativa vol acostar el turisme jueu a conèixer el seu passat i també a tothom que hi estigui interessat. I per això la Diputació s'ha posat en contacte amb l'ambaixador d'Israel per convidar-lo a les comarques de Lleida. En principi tenim prevista aquesta trobada amb l'ambaixador. De la trobada, d'aquestes primeres converses que hem tingut, doncs hem concretat poder tenir aquesta jornada, aquestes jornades. Ell ens visitarà aquí a Lleida també. Ens hem pogut informar-lo d'allò que és una realitat quotidiana del dia a dia que existeix i que és conseqüència precisament de l'interès que tenen les comarques de Lleida, que té el Pirineu, per molts israelians. El projecte de senyalització coincidirà l'any vinent amb el 20è aniversari de la recuperació del Camí de la Llibertat entre Seix, a l'Arieja i el Pallars Sobirà, que va ser usat per centenars de refugiats per fugir de l'Europa nazi i que hi té un museu dedicat a l'antiga presó de Sort, que va ser el primer centre de recepció i reclusió dels fugitius interceptats.